malgrat que l'horatge no acompanya, crec que ha vingut força gent un dia tan especial i significatiu com és el 25 d'abril per tots nosaltres. És el dia en què fem memòria que en algun moment deixarem de tindre les eines per conduir el nostre futur i reivindiquem d'alguna manera el dret a decidir dels valencians el nostre futur. No li demanem res a ningú. Però sí el que és nostre. Avui, especialment, el tema de tota l'espoliació fiscal que fa l'estat espanyol i que deteriora les condicions de vida dels valencians i que crec que és el moment que la ciutat valenciana es planteja amb tota la rotunditat i amb tots els consensos possibles que és hora de recuperar les brides del nostre propi futur. Ens queda molt per fer, però és veritat que cada cop en som més, que la gent d'este país, sobretot la gent jove, ha agafat en sèrio les brides d'este país i del futur, que vol decidir el seu futur lliurement i que mica en mica anirem guanyant. Vull dir, hem partit, hi ha qui explica que estem molt fotuts, no? Jo preferic explicar que després de 300 anys seguim resistint i seguim avançant. I crec que és així, perquè cada cop en som més amb les coses més clares i més decidits, no?